una entrega, no sé si fora uns fascicles per explicar-vos què és el correu electrònic, val? A veure si s'obri. I la tasca que heu de fer en aquesta setmana, no us vull agobiar molt, evidentment, però per favor, intenteu enviar-ho tot per a Classroom, llegiu-ho, sigueu molt concrets en el període d'entregues, perquè així anirem tots millor. Organiseu-vos amb el calendari. Val? Espero que s'òbriga i us ho comente. Bé, ja tinc la teoria. El que anava a demanar-vos és... a veure que faig una comprovació. Val, és que a voltes no es registra. El que estava dient-vos. Jo pretenc que treballem el correu electrònic, que la lectura inicial, diu, es basa en l'enviament de correu electrònics, que, com es pot observar, presenta una estructura formal semblant a la carta tradicional. Què era la carta tradicional? Doncs mira, la carta tradicional era la manera de comunicar-nos que teníem antigament perquè no existia el correu electrònic i ho fèiem en paper, val? Que no tinc així la camareta, amb un paper. I tenia una mateixa estructura que el correu electrònic. Doncs el correu electrònic és la nova manera de comunicar-nos. Ara ja no rebem cartes, però sí que us dic que antigament ens agradava molt rebre cartes. Jo encartejava amb els amics que se n'anaven a altres parts d'Espanya a treballar i sempre que m'agradava molt escriure, conserve les cartes com si fos un tresor. Doncs, què hem de treballar nosaltres? El correu electrònic, però fer-lo d'una manera correcta, bé. Tenim el correu electrònic, ja sabeu que és l'intercanvi d'informació a través de la xarxa entre un emissor i un receptor. I hem de distingir dos tipus de correus, els personals i els formals. Els personals és el nostre àmbit privat i els formals amb àmbits públics, tot i que jo puc escriure un correu personal en l'àmbit privat sobre un tema acadèmic, d'acord? Com ara us mostraré. Quina estructura té? Doncs té una capçalera que incorpora les dades d'identificació. La data i l'hora d'enviament, això ja ve prefixat, ara veurem un exemple. L'emissor, que sóc el que inicia la conversa, el receptor que la rep, i el tema és l'assumpte que mai l'heu de deixar en blanc. Heu de fer una salutació, ja siga formal, tinc així fórmules de salutació, informal, en l'àmbit privat. Formal, d'acord? Una neutra, benvolguda, o més formal, distingit senyor, distingida senyora. Si està casat, si no està casat és senyoret, senyoreta, d'acord? Les fórmules de comiat, quan el despedixes, una signatura i podeu posar-li una postdata, d'acord? Al llibre, però el millor hem de fer, en aquest exercici, quan em diu indicar les parts, és l'emissor, per a el receptor, la data, l'assumpte. Jo m'envic al Google, al Gmail, obric i escrivim dos. Un per a una companya, Anna Santacreu. Jo les tinc seleccionades, d'acord? Segons en la meva carpeta de contactes. Per a, evidentment, el receptor ja sóc jo, d'acord? Assumpte. Doncs l'assumpte, materials que m'has demanat. Intente sempre la correcció. I li dic, hola, Anna. Com estàs? T'envie, és el cos. T'envie els materials que m'has demanat. Adeu. Postdata. Espero que estigues bé. I el meu comiat i jo m'identifique com posa en la teoria, d'acord? I fem igual que la teoria. Natura, sóc jo. Ara, vull un més formal. Doncs per a Dagmar. Dagmar és una persona que treballa en l'administració de la conselleria, curs de Villena. Benvolguda Dagmar. Dagmar és un nom molt bonic,
coma, punt i a part, espere que tot et vaig bé. Voldria preguntar-te, és el cos, si al final es farà el curs de Villena. El curs, d'acord? Hem d'escriure correctament de Villena.